El sistema d'avaluació de la UOC. L'avaluació a la UOC s'estructura mitjançant l'avaluació contínua i l'avaluació final. L'avaluació contínua. L'avaluació contínua és el sistema que s'ajusta més al model educatiu de la universitat. Es fa per mitjà d'activitats que es van fent i que s'han d'anar lliurant al llarg del semestre d'acord amb un calendari. Al final del semestre s'obté una nota final de l'avaluació contínua d'acord amb els coneixements i competències assolits. Segons el model de l'assignatura, la nota final de l'avaluació contínua es pot complementar amb una prova final. L'avaluació final. L'avaluació final es fa amb les proves que tenen lloc al final del semestre, de les quals n'hi ha dos models. Les que complementen l'avaluació contínua, com les proves de síntesi, les que avaluen globalment l'assignatura, com l'examen. A més, la UOC s'adapta a les necessitats de cada persona. Com s'obté la nota final? La nota final de l'assignatura és el resultat d'encreuar la nota de les proves finals amb la nota final de l'avaluació contínua. Es pot consultar la fórmula per fer aquest càlcul en el pla docent de l'assignatura. Si l'assignatura se supera només amb l'avaluació contínua, la nota final és la qualificació obtinguda en aquesta avaluació. També hi ha assignatures en què cal superar una pràctica com a part de l'avaluació. I així mateix, hi ha models d'avaluació específics per als treballs finals de grau i de màster, els projectes finals de postgrau i les assignatures de pràctiques en altres institucions. Quan les notes finals de les assignatures es publiquen a l'expedient, es pot demanar la revisió de la prova final o de la nota final de l'avaluació contínua. Un cop publicades les revisions, si no s'hi està d'acord, també s'hi pot al·legar en contra. La UOC garanteix el rigor acadèmic del procés d'aprenentatge de diferents maneres. D'una banda, amb tecnologies que permeten validar la identitat i l'autoria dels estudiants durant el procés d'aprenentatge i la realització de les proves virtuals, i de l'altra, amb mecanismes de sanció si es detecten comportaments fraudulents.